Sense energia elèctrica, el polígon d'Olvan i d'altres que es puguin impulsar a la comarca no tenen futur. Així ho ha assegurat avui la consellera de Territori, Sílvia Paneque, durant la seva visita al polígon d'Olvan. En la trobada, l'alcalde Sebastià Prat i altres representants polítics i empresarials de la comarca li han exposat els plans de desenvolupament per a aquesta zona, així com el problema derivat de la manca d'una subestació elèctrica que pugui donar servei tant a les empreses ja instal·lades com a les que hi podrien arribar en el futur. I certament el desenvolupament d'aquest sòl d'activitat econòmica sense el vector energètic no té futur. Hem vist ara mateix una empresa que necessita aquest desenvolupament. Per tant, necessitem la subestació, necessitem també aquest projecte d'emmagatzematge, necessitem parcs fotovoltaics, necessitem eòlica, necessitem el vector energia no només a Olvan, sinó a tot Catalunya. Per tant, són dos projectes que caminen en paral·lel, els dos són necessaris i farem el possible perquè arribin a bon port. Per aquest motiu, l'empresa elèctrica pública de la Generalitat de Catalunya ja ha comprat el parc fotovoltaic de Casserres i també es farà amb el 10% de la central reversible. Dimarts portarem a govern la proposta que fa l'encàrrec a l'Energètica Pública de Catalunya de participar d'aquest projecte, de manera que la mirada també i l'interès públic estigui present en el projecte. I dimarts hi haurà no només aquesta aposta de país i de govern per al projecte, sinó també aquest encàrrec a l'energètica per poder desenvolupar i per poder-se introduir també en el capital i en el desenvolupament del propi projecte. Les declaracions de la consellera de Territori, l'anunci de les intencions de la Generalitat respecte a aquests dos projectes, arriben pocs dies abans de la consulta per validar la central reversible, que es farà en dos dels municipis afectats pel projecte, com són la Nou i Vilada. Per nosaltres aquestes consultes són elements d'estar atents, d'obrir vies de diàleg si cal, de negociació amb els ajuntaments, de veure quines compensacions, quins retorns hi ha en el territori, però en qualsevol cas també vull recordar que són projectes de país, d'interès general i que per tant el govern està, jo crec que en tota la seva responsabilitat i obligació d'impulsar-los.